A Barcelona hi travessa un accident topogràfic que ha condicionat des de sempre el creixement de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer de Ribes, en Nàpols, davant de l'Estació del Nord, i aquí hi ha un accident topogràfic que sembla anecdòtic perquè és molt important. Si us hi fixeu, els carrers que tenim aquí estan a un nivell i, en canvi, el Parc del Nord està molt més baix. Estem davant del graó barceloní, un accident topogràfic que ha condicionat l'urbanisme de Barcelona durant segles. Aquest desnivell, que aquí ho veiem com poca cosa, de fet, va des del Besòs fins a la Ronda Sant Antoni. Alguns llocs feia 10 metres, els altres en feia 3, i durant molt de temps ha portat de corcoll els geòlegs sobre quin era l'origen d'aquest desnivell, que avui està molt desdibuixat, però fa uns segles era perfectament evident. Els geòlegs han conclòs que és una falla que separa el Pla Alt de Barcelona del Pla Baix que ocupa el Poblenou i la resta de barris que han crescut damunt del delta del Besòs. El graó barceloní ha condicionat el creixement de Barcelona de dues maneres. Heu de pensar que el Pla Alt és un pla amb una topografia molt suau, molt llisa, elevat sobre el nivell del mar, mentre que el Pla Baix correspon al delta del Besòs i ha crescut a còpia de l'aportació de sediments d'aquest delta, i per tant era una zona d'aiguamolls, de sorrals, de platges. Era una zona una mica insalubre i va ser l'últim que es va ocupar urbanísticament. Sobre el Pla Alt es va construir l'Eixample, i quan l'Eixample, la zona, diguéssim, fàcil d'edificar, ja estava completament ocupada, les fàbriques van anar a parar al Pla Baix, al delta del Besòs. Aquí, a prop del pont de Marina, aquest esglaó es veu molt bé, i un dels efectes que va tenir, i és que al peu d'aquest graó van fer passar les vies del tren de Granollers. Era una zona que tenia un poc ús i fora de la ciutat, i just al caire del graó es va fer passar. Mentre cap a la part superior del graó que hi anava era el rec Comtal, que portava aigua del Besòs fins a Barcelona. Doncs si fem un tall geològic des de Collserola fins al mar, el que veiem clarament és el Pla Alt, on s'ha edificat l'Eixample, el graó barceloní, que és aquest desnivell, i el Pla Baix, que ha sigut ocupat pel Poblenou. Era una zona poc apreciada i on el terreny era econòmic, barat, i és on es va edificar al peu del caire la via de tren que anava a Granollers i que sortia d'aquí de l'Estació del Nord. Mentre que el Pla Alt és per on circulava el rec Comtal, en el seu caire. La gràcia de que el rec Comtal anés pel caire del graó és que es podia fer baixar l'aigua fins al peu i fer accionar els molins que hi havia al Poblenou. El graó barceloní ha quedat molt desdibuixat a causa del creixement de la ciutat. Els carrers la travessen de nord a sud i apenas es veu a gaires llocs. Però un dels llocs que ha quedat fossilitzat, o sigui, on es veu el graó barceloní amb tot el seu esplendor, és el passatge de les Manufactures, que salva un desnivell amb 30 graons des del carrer Trafalgar fins a Sant Pere Més Alt.